Vora 50 pintors d'aquarel han desplegat el seu talent a un dels llocs més emblemàtics de Burjassot. Amb el pincell a la mà, estos artistes han plasmat al llenç el pati de les Sitges en el Dia Internacional de l'Aquarela. Els ingredients necessaris, cavallet, paper i una bona varietat de pincells. Això sí, també són fonamentals l'experiència i la concentració. Te tienes que concentrar un poco porque si no después ya no puedes rectificar. A Ramon Miralles, experiència li sobra. Té 69 anys i sap quin és el secret per fer una bona aquarela. Una vegada pegues la pincellà, es talles i ja està. No pots rectificar, no pots fer un corte diferent. O sigui, tu quan pegues una pincellà en l'aquarela, tens que tindre el quadre pintat en el cap. Com ell, altres 45 artistes s'han reunit a Burjassot per reivindicar una tècnica que semblava oblidada. A poc a poc, els esbossos van prenent forma i omplint-se de color. Encara que tots els artistes dibuixen el mateix monument, no hi ha dos llenços que siguin iguals. Això sí, tots tenen una cosa en comú. Com no podia ser d'altra forma, tots estan fets amb la tècnica de l'aquarela. Diuen els que saben que l'aquarela és una de les tècniques més difícils, però encara així té grans amants. A mi m'encanta la pintura. Si a mi me quites la pintura, me quites la vida. Són vides dedicades a la pintura. Necessiten expressar el seu talent i fer-ho sempre a l'aire lliure.